Sempre intento enviar missatges al públic, però no el meu missatge, sinó un missatge que el propi espectador li crea un pensament. Quan vam rebre la proposta de Selva Cultura referent a que Nil havia presentat aquesta idea de fer un homenatge a la Remedios Varo i a tot el que va significar també doncs, per aquella etapa del poble on el seu pare va estar aquí i ella també va viure aquí amb nosaltres. Amb aquesta nova proposta és potenciar una artista, una noia que havia nascut aquí a Anglès. I d'esquerra a dreta el mural es va sent Remedios Varo i es va construint un Nil Perujo, no? És interessant, no? Mesclar dos diàlegs i com treure un nou llenguatge.